Els alumnes realitzen el treball de recerca durant l'etapa de batxillerat. El comencen al primer curs i l'acaben al segon, i aquest pot ser individual o per parelles. A primer de batxillerat, els tutors de cada curs treballen amb els alumnes en la tria del tema i l'aplicació del mètode científic, i també reben una xerrada externa d'especialistes del Centre de Recursos Pedagògics de Badalona que els orienta en la realització del treball. Una vegada els alumnes han triat el seu tema, se'ls assigna un professor tutor especialista que els guiarà durant tot el desenvolupament teòric i experimental del seu treball.